Ja estem gravant, espera. Així normalment, Sí, no. si tot va bé, pugem per... No s'aguantarà, però... No sé aguantar, Ni idea. Jo què vaig, a un metre de tu? Jo què sé, tens que anar tu marcat el ritme, jo no sé... Tu tira-li i... Que sigui el que vull. I en pau, i si seguis... Home, jo ni és per anar al teu ritme, Jo no vull anar-me'n allà davant i que tu si te caus un vagó amb una boret. Home, jo xillaré. Clar, si xilles. Va! Ah? Merda, espera. Ahí peña una pedra peligroso. Ah, on? Ahí. Sí, Joder, podríem anar a llevar-lo. Per la va. Tu baixes. Jo no baixi. Aquí, A llevar-lo. Joder, espera. Bo, això tallarem tot el vídeo. Hey! Tu digues. Bé, tira-li. Què estàs? Espera. Ai. Ja. Va? Rock and roll! Ah, pues va, pone. I el veus ahí o què? No. La càmera va bé? Sí, tira-li. Bé? Estàs bé? Bé. Bueno. Ai, mate, Vale? L'únic que no mirava els praus. Ara vale prou per què? No, perquè està agradant més cap a baix. Ara jo poso així allà. Mira, aguanta-lo. Aguanta el carro. Si no vaig fort, David, jo em multo. Tira-li. Tu no passis per aquí. A veure si sempre m'enganya, la puta. No sé, sempre m'enganxo. Vas darrere? Estàs ahí? Com pedres soltes, tio, la puta. Tira-li! Va. Estic entrant, ja. Tira-li! Estem a un metre, va, tira-li! Tio, com va este, tu? Com va tu, David, hòstia? Vinga la puta! Ei! Però jo no me la pegat mai així. Falta no res per pegar-me-la, però bueno. La càmera anava bé? Ja veurem, està ahí. Joder, pedres, tío, se va a caer la puta madre.
anem per avall, per allà baix. Quina flipada és ella, che. Està guapa, Està guapa, jo sé de això. Ja va un vindrà si trobo. Ja va un vindrà si trobo. No sé què diu. Ja va un vindrà si trobo. Està guapa, està sent. Aquesta era la mar? Va, sí, però. Parem la càmera, no? Si para la càmera, no l'estan baixat, estaria baixat. Anaves fort o anaves més tranquil? Anava tranquil, anava passant-me bé, no anava passant-me mal, però anava... Puc anar més fort, si vull, perquè està clavat per dins.